Hola, bienvenidos, bienvenidos a un nuevo tutorial de Cat. Hoy tenemos el placer de enseñar cómo es jugar a Jerusalén, a No Domini, un choc de Carmen Jiménez que espera tres jugadors en una variante A2 y un módem solitario eh, que durará unos 90 minutos a partir de 12 años y que representen una comunidad de seguidores de Jesús que arriba a Jerusalén. Cuando se va a celebrar el San Sopar o la Santa Cena, como le voy a decir, Que ni hables dos manes. Aleshores esore una mecánica basada en chugar cartes, pegarse colzaes en el San Sopar para tendre un buen jog. Bueno, colsaetes. Anima ser polite. Perse favors escoltar paráboles. Tot molt temático, Ya boreu. Anima borei. ¿Cómo es chuga? Anem a veure com es prepara una partida i així anem anomenant els diferents components per a familiaritzar-nos un poc. Tenim el tauler central col·locat en la cara de 3-4 jugadors per l'altra banda és la del mode solitari i per a dos jugadors. Hem escollit cadascú un color. He preparat una partida com per a 3 jugadors per a que vegeu les diferències en 4. Tenim per a 5 costat diferents ubicacions que en el cas de tres jugadors tenim unes fitxes que bloquegen cadascuna de les ubicacions que a quatre no es posen. Col·locarem les fitxes de pedra al desert, les fitxes de pa a la muntanya i les fitxes de peixos, els recursos de peixos en el llac. Col·locarem un dels nostres seguidors del nostre color a cada una de les ubicacions i un extra en una altra ubicació a la xar. Per tant, tindrem dos, 1 o un, de seguidors col·locats ahí. Així, en la zona del mercat tenim el carter de les cartes de Mané, el mercat principal de Jerusalem, i tindrem dos cartes cap per amunt i la resta de carter cap per avall. Haurem eh, d'haver retirat les cartes que posa Eh, un mípel, un seguidor o dos, que són les exclusives de a dos jugadors. Eh, per així, en la part central, en el San Sopar, el que tenim és que hem col·locat els apòstols de cada color, els morats, esta aronja, el, taronja, el de d'etxudes i els blancs. Per a la primera partida, aquestes ubicacions no es modifiquen, però que s'ha que tenim fitxes, per a poder aletoïssar i donar més variabilitat a les diferents combinacions, que ja veureu per què són importants. Al sansopar, en el cas de quatre jugadors no s'ha de posar cap ubicació bloquejada, però en el cas de tres eh, tindreu en el reglament on s'han de posar estos seguidors inicials. També col·locarem ja un dels nostres seguidors, és a dir, la resta dels col·lòs, dels que sí que xuclem, en una de les cantonades del, del Sant Sopar i la fitxa de Jesús al mig. A esta banda tenim el Sanedrí, com anirà posant-se més nerviós perquè se fa més popular Jesús i va avançant esta fitxa que comença així baix i per una altra banda tenim les ratxoles de Sanedrí que posarem pues, de forma aleatòria i les tirarem cap per amunt per anar obtenint aquestes puntacions quan avancem. S'ha de llevar la fitxa eh, de seguidors amics que és per a dos jugadors. Així tenim les, els favors. Els favors és algo que desapareix a dos jugadors perquè a dos no se fan favors, però a tres i quatre sí. I tenim unes cartes especials que són d'any 33, les fitxes de cada jugador que se posaran així a l'inici dels favors i un marcador que anirem avançant i ja us adelante que quan estigui així daurat, els punts són immediats i que això s'aconsegueix conforme anem desbloquejant. I per últim tenim les paràboles. Estos punts morats són de final de partida i per a col·locar-les les rajoles estes de, par de, paràboles les posarem per ordre, la 1, la 2, la 3, la 4 i la 5 successivament, i per ordre decreixent de puntuació, 2, 1, 0. Eh, hem llevat la quarta paràbola, que sí que se jugaria a quatre jugadors, que és la que tindria valor 3 en aquest cas, valor 3, etc. Hem deixat només tres paràboles, la resta no es fan servir. Doncs bé, aquesta seria la preparació del tauler central, a un costat tenim també més monedes de denaris i de fitxes d'ofrena, de... que es diuen, i ara anem a veure el nostre tauler personal. Tenim una part que es diu l'assentament, magatzem, que tenim bloquejat en una fitxa. Per altra banda, tenim tots els seguidors del nostre assentament que no estan col·locats ni a una de les ubicacions ni a la cantonada del Sant Sopar. Tenim un recurs de cada, peix, pedra, pa i una fitxa d'ofrena. Tenim una ratxola d'il·luminació, que ja veurem per a què serveix. Tenim 8 fitxes de favors. El nostre carter de 10 cartes que correspon al nostre color. I, important, una carta de torn i que també ens recorda que fan cada, cada símbol, cada acció. Establirem qui és el que va començar a jugar determinant qui ha sigut l'últim que ha fet un favor, si no se poseu d'acord, el que podeu fer és agafar aleatòriament eh, les cartes de referència, repartir-les i pegar-li la volta. I qui tinga eh, el peixet, doncs si es és el, serà el jugador inicial. És una manera. Aleshores, el, el eh, qui comença tindrà quatre denaris i un punt de, de victòria, el següent jugador tindrà 4 denari, 5 denaris i, i 2 punts, 6 denaris i 3 punts, i així successivament. Sí, I així ja ho tindríem tot. L'últim que ens queda seria furtar les 5 cartes primeres, i la resta del carter el deixarem a un costat, i ja ho tenim tot preparat per a començar a jugar. Doncs ja sabem qui va començar, ja tenim les cinc cartes inicials a la mà. Ara anem a veure com s'hi juga. Doncs els torns es succeiran de la següent forma. Jugarem una carta en un dels espais que tenim del nostre tauler personal, executarem les accions d'ubicació i de seguidors, que ara explicarem què és cadascuna. Després, tal com teniu en la carta de referència que teniu ahí per a comprovar, podeu visitar un apòstol comprovant si teniu la seqüència i executant la seva acció especial. La tercera cosa que es, que es fa és si voleu i podeu comprar una carta de mà, anem, eh? és a dir, pagant dos denaris podeu agafar una carta, o bé les que estan així, o bé una a segues eh, del càrter, si agafeu una d'ací es reposarà. Una altra i per últim, doncs, si heu gastat eh, alguna carta i no heu aconseguit altres per accions, portaríeu fins a tindre 5 i així seria el vostre torn. És a dir, jugar carta, comprovar visitar l'apòstol, podeu eh, comprar eh, carta de mà eh, i se repleneu la mà i el següent jugador. Així aniríem jugant els diferents torns fins a que ocorrisquen dues situacions en les que disparen el final de la partida. Anem a veure en més detall esta part de jugar una carta. Doncs, a les cartes, vaig a posar-les així, que es veu millor, tenim la ubicació i tenim les accions de seguidor. La ubicació pot ser totes les que tenim així, mercat, desert, muntanya, llac i temple, que les anem a veure. Al desert a la muntanya i al llac, que és el primer que executem, la ubicació, el que obtenim són tants recursos com seguidors tinguem a ubicació. Doncs, com que el jugador roig, en el desert obtindria una pedra que col·locaria al meu magatzem. En, en, la muntanya obtindria un pa i en el llac obtindria eh, dos peixos. Què passa si no tinc espai al meu magatzem? Doncs, aquesta comprovació es farà al final del torn. Així que ja llavors val gastar-lo, perquè si no, haureu d'escollir i descartar el que no us capiga en el magatzem. Doncs bé, aquestes són les ubicacions senzilles, les que aconseguim recursos per nombre de seguidors. Després tenim este simbolet, este simbolet de la carta, esta ubicació, que és el mercat. Així podem fer intercanvis. Una pedra per dos denaris o dos denaris, por una pedra. Después vendré un peix per cuatro denaris. todos estos intercambios. Aso con Bellevo está separado porque o BFM estos intercambios de pedra para pesos y denaris o B pueden comprar una carta de Mane que es independiente que si después vuelven comprar una per dos. Eso forma parte de lo primero que FEM, de chugar una carta y resolver la ubicación. es anem al mercat o BFM el intercambi de recursos de o B comprem una carta de mane per un denari. Esta carta que compré aniría a la ma y reposarían eh, si el, los dos que es quedan. Per últim tenemos la ubicación del de temple, que es convocar un seguidor y qué significa? Entonces, desde el nuestro asentamiento del tauler personal podem pagar tant com s'indica així, al desert 1, a la muntanya 2 i al llac 3, per enviar seguidors a les diferents ubicacions. Si som rics i si tenim molts denaris, podem enviar molts fins així. Sempre complet que n'hi ha un màxim de 3 dels nostres seguidors per ubicació. I què passa si una ubicació està plena? Doncs que poden pegar ahí una colsaeta i enviar a un de seguidors dels de altres jugadors a el, el seu assentament. Però en compte de pagar este preu a la reserva, li pagaríem al jugador a qui hem enviat a, a sa casa, val? a, a l'assentament. Més un denari extra per haver-se fet ahí un hueco un poquet apretat en aquest assentament. Les, aleshores, el temple ens permet dur eh, seguidors de l'assentament cap a les ubicacions, que és bo perquè feu espai en el magatzem i perquè teniu eh, eh seguidors, així ens, don, ens donen recursos. Sempre respectant això, el màxim de 3 i que si no cap pagarem a un altre per enviar-lo a sa casa. <laughs> I, i se serien totes les, les accions de ubicació. Però tenim altres, així baix, que es, que es diuen accions de seguidor. I que, com veieu, algunes cartes tenen més d'una. Doncs bé, s'ha de resoldre d'esquerra a dreta. O sigui, així hi ha un ordre. Primer la ubicació i després els seguidors. I dins de les accions de seguidors sempre es resolen d'esquerra a dreta. Ara bé, si no pots o no vols fer alguna de les accions, estàs en tot el teu dret. En Emabore, eh, estas acciones diferentes utilizan la carta de referencia eh, que significa, que cree que es mezclar. Entonces, tenemos esta, que es la maisi, significa escoltar una parábola. Escoltar una parábola significa poder agarrar una de estas fiches que nian así de parábola, pero hay un requisito. Para agafar la ficha de parábola número uno, en de tindre al mes un seguidor nuestro en el sansopar, que con comience menú, sisa siempre la podemos agafar. Pero eh, para per tindre la de dos, ya aurínda haber enviado un segundo seguidor al sansopar para agafarla. Siempre les agafemos de dal capabais, es decir, primera en la que de més valor te, anirem en orden, siempre, no es pot tindre mes de una del matéis, y en de cumplir ese requisito, es decir. l'agafaríem, la posaríem al nostre lloc, que tenim així en el tauler personal per a les paràboles, comptaríem els punts estos perquè són immediats, és a dir, marcaríem dos, 1 i dos en aquest cas, i a més a més, si en el nostre tauler personal desbloquegem un recurs, ens l'agafaríem en aquest cas, un pa, duria, per aquesta paràbola. Estos punts es comprovaran al final de la partida segons les paraules que tinguem. Recordeu, sempre en ordre, sempre agafarem de major a menor, hem de complir el requisit de seguidor i eh, no podem tindre més d'una de, de, de cada. I això és escoltar una paraula. El, els següents dos, anar al sopar i ser convidat al sopar, és quan agafem un dels nostres seguidors de la ubicació que més seguidors tinga i el duguem així, a l'intringulis, al Sant Sopar. <laughs> Quan és anar al sopar, perquè anem, agafaríem, com bé he dit, d'un més tinguem, eh, i el col·locarem al Sant Sopar pagant el preu. Per exemple, així pagaria dos pans i una pedra, així dos pans i un pa. Així, dos... així, d'acord? Este, por ejemplo, no me paga dos pesos. Y en danar y cómo en danar, colocanse en el mejor yok posible. Estos yoks están reservados para los apóstoles. Si lo coloqueo damun de un yok con ni recompensa, la recompensa se, se, es... se es fa o es declina inmediatamente. O si sea, es así, agafaríem un denari. Así, eh, reubicaría en las cartas que ya os explicaré. Así, això no es pot declinar, s'ha d'avançar sí o sí la fitxa de Sanedri. Així que també hi ha llocs que ens poden interessar per els sabors que es donen. Val? Això seria anar a sopar. És a dir, hem agafat, el posem i hem pagat els recursos corresponents. Si som convidats al sopar, doncs no com ens han convidat, és el mateix, però no paguem els recursos. És a dir, ho col·loquem on vulguem sense pagar el cost. De pesos de pans y de, y de pedres. Pero sí que obtendrían si caigamos en un yo que tiene una recompensa, sí que la obtendrían Y se es ser convidado. Después tenim fer un favor. Que esta acción es la que desapareis a dos jugadores, porque a dos jugadores no se hacen favores. Cuando fem esta acción de seguidor, que mira, justamente es esta, el que fem es eh, escoger primer de todos. una de les fitxes de favor que tenim, que tenim diferents. Donar dos peixos, obtindre dos peixos, dos denaris, dos pedres, dos pans, paràbola, carta de maner, eh, un recurs de cada i eh, esta acció que és convocar seguidors, que després expliquem. I la ja donem a la persona que millor on ens caiga o que no tinga espanya en el magatzem, que això també pot ser que us interessa donar-li la. I la donem a aquest jugador. I aquest jugador obtindria immediatament aquesta recompensa i li donaria la volta. I té una fitxa d'ubicació, que ja veureu per què ens interessa. I la deixaria a un costat del seu tauler. Això és la persona que ho rep. Nosaltres, com hem fet un favor, tenim una recompensa, que és agafar una carta d'any 33 que com veieu, mireu, té tres accions, aquestes cartes són boníssimes, igual que les de Mané tenen dos, aquestes tenen tres, i aniria a la mà, igual que quan comprem aquestes, quan comprem les de Nintendo 3 van a la mà. I a més a més, mouríem la nostra fitxa de favor un lloc i obtindríem aquests punts, en aquest cas, un. Atendríem un puntet, que són immediats, recordeu, perquè són així a... daurats. Si sí, fem el següent favor, veieu, és llevar la fitxa de mercat. Per tant, es desbloquejaria un lloc. I així obtindríem dos denaris. O sigui, que ens interessa anar avançant, fent favors. bueno, o no. No fer favors, no passa res. Però eh, ens dona recompenses, cartes, i anar avançant en esta, en esta línia. El següent que acaba de nomenar, que aparece en los fichas de favor es convocar un seguidor. A diferencia de la ubicación del de el temple que puedes pagar, todo eso para enviar seguidores que Wigues cumplir las restricciones, convocar un seguidor es enviar un seguidor a una ubicación gratis. Y esa es la acción. Sí, también cumplir que tienes un máximo de tres. Cambiar de yok. Canviar de lloc, i sé que és una, la copeta, significa canviar el teu, un dels teus seguidors a un altre lloc buit, sense pagar el cost d'aquesta ubicació. Activar el, el mercat, que és, com ja sabem, igual que la ubicació seria fer o bé els intercanvis pan, peix o pedra per denaris i al revés, o bé comprar una carta de maner eh, per un. Activar el temple és el que hem el que dit, enviar seguidors pagant el cost. Denaris si obtindre denaris. Si n'hi ha un símbol de pa, peix o, o, o pedra, doncs obté, així obtindríem un pa i aniríem a sopar. Redistribuir significa que com anem jugant les cartes en les diferents ubicacions, pot ser, ara veureu per què, ens interessa redistribuir-les. I no només redistribuir-les, sinó que també ens pot interessar inclús descartar-ne tres. Es poden les agafes, les col·loques com vulguis en les tres eh, ubicacions i a més a més pots descartar-ne tres, que te pot eh, interessar. L'assemblea del Sanedrí és avançar la fitxa del Sanedrí i això es fa, sí o sí, quan apareix aquest símbol. I s'avançaria eh, la fitxa del Sanedrí. Que aprofite per a dir que quan arribem a una d'aquestes fitxes doncs s'executa immediatament i s'acció. Que en aquest cas, és, este símbol és un punt per cada eh, seguidor que tinguem en el Sant Sopar, així és un punt per cada paràbola que hem aconseguit. Així és un punt per cada fitxeta d'ofrena que tinguem al nostre magatzem. Així un punt per cada recurs, per cada paper i su pedra. Així un punt per cada seguidor que tinguem en les diferents ubicacions. I així un punt per cada favor que hem fet, que és fàcil de comprovar per on hem avançat així. Ser. Això serien els diferents. I per últim, eh... Directament en algunes cartes es pot obtenir una carta de mane o d'any 33, 33, que agafaríem directament i, com hem dit, quan les aconseguim van a la mà. I això seria totes les accions de seguidor que tenim. Doncs bé, hem explicat el primer que fem, que és eh, jugar una carta. Juguem la carta, executem la ubicació tal com hem explicat les diferents ubicacions i després fem, si volem o podem les accions eh, de seguidor en ordre, que ja hem vist totes. El següent que fem en el torn, com hem dit, seria visitar un apòstol. I això com es fa? Doncs es comprovaria si complim una seqüència de cartes en ordre. Per exemple, així tenim temple, mercat i desert. Val? Veieu? Temple, mercat i desert. Que jo us recomano que en la primera partida, en les primeres partides, no feu servir les fitxes que aletoïssen, sinó gasteu directament estes. Comprovem que està en ordre. Temple, Ué! temple, mercat i desert. Doncs és vàlid. Podem visitar ixe Si tinguérem una altra carta, que tenim 4, no val. Si ho tenim eh, canviat d'ordre, tampoc val. Si ho completem fent servir una fitxa de favor que hem aconseguit abans perquè ens han donat un favor i la teníem al costat d'un tauler i la posem, la fitxa de favor sí que compta com que estiguera en el lloc on li correspon, que en aquest cas seria doncs, com el primer contaria automàticament com que estava bé. Val? I això de tindre el... el... d'anar a visitar un apòstol que desencadena. Doncs, eh, podríem agafar un dels apòstols corresponents a la seqüència que complim, que en aquest cas és un d'Estaronxa o bé eh, Judas, i el col·locaríem a un dels llocs del Sant Sopar que tenen reservats. I anem a veure quins favors ens fan els apòstols. <coughs> doncs els morats ens donarien, ens convidarien al sopar, és a dir, eh, eh, agafaríem un seguidor de les ubicacions i el posarien de forma gratuïta. El taronxa significa que puntuem immediatament i sa localització, doncs imagineu-vos que està el, el jugador verd en aquest cas, doncs puntuaria. Vegeu que n'hi ha un recordatori així que és 5 punts? Doncs immediatament, al col·locar-lo, esta persona puntuaria 5 punts i 5 punts, 10 punts al col·locar-lo. I per últim tenim els blancs, que els, els blancs ens deixen pegar una colzaeta, és a dir, intercanviar eh, un seguidor per altre en el Sant Sopar. A lo millor, doncs este està molt ben situat, així al costat de, de Jesús, doncs, l'intercanvi. I si seria el jugador blanc. Això ho, podem fer quan complim la, la seqüència. Però és opcional. Igual ens interessa fer un poquet en el torn següent per a tindre, per exemple, un seguidor i, i puntuar este taronxa. O bé ens interessa fer-ho després per intercanviar, etc. O sigui, que no cal que ho fem eh, en el Mate torn que cumplí la secuencia. El último que me queda sería Judas, que cuando el coloquen cobraría eh, sin denaris, ¿vale? Les que representen las monedas de plata. Y el seguidor que estén en puntuarían en negativo, main Después veremos con puntúa el samsopar, no, no os preocupéis. Y hay una manera de... agafar estos favors eh, directament sense complir la seqüència. Que seria, en compte de jugar una carta, tenim esta rajola d'il·luminació que podem pegar-li la volta, descartar-la i fer una d'aquestes accions. Això substituiria a jugar carta. O sea, faríem, no col·locaríem apòstol, però obtindríem un dels favors. Esa sería una manera especial de conseguir estas acciones. Ese sería visitar un apóstol. ¿Qué pasa? Si en visita molt tipos de apóstoles, porque mira, en Sagrada AdMolte eh, colocar eh, estos que intercambien jocs DONS, que podrían ejecutar eh, el que ve después, pero... no obtindríem, no col·locaríem perquè ja estan tots col·locats i no obtindríem este favor especial perquè no n'hi ha cap apòstol al que visitar. Per què? Una vegada l'hem col·locat i hem obtingut el favor, el que passa és que les cartes que complissin la seqüència es sumen i són punts immediats. En aquest cas, doncs 7. Sumaria 7 punts. I es descarten. A l'altra banda, del nostre tauler personal. Què passa si a l'acabar el meu torn ja no tinc més per a furtar? Doncs tornaríem, val? les barallem com sempre i, i acabem en, en cinc cartes. Si són cartes de Mané o de 33 anirien baix de la pila. Les tornaríem al seu lloc perquè són d'un sol ús. No s'enriquís en el nostre carter en eh, Doncs bé, hem vist jugar una carta hem vist visitar un apòstol i l'última acció que podem fer en el nostre torn és comprar una carta de mà que, com hem dit, és pagar dos denaris i agafar una d'aquestes cartes que aniria a la mà. Al acabar el nostre torn és quan comprovem que no tenim ni més recursos ni més cartes dels que toca. És a dir, jo pot ser que tingui ací tres pans perquè m'han fet un favor i si jo no els he fet servir durant el meu torn doncs escolliria i descartaria els recursos que no vull. Si he obtingut cartes d'any 33 o de mané durant el meu torn i ja tinc 5 o 6 cartes, per exemple, doncs me escolliria i me descartaria fins a tindre 5. És a dir, al final, final del meu torn he de tindre el magatzem i la mà en ordre per a quan me torni a tocar tindre-ho tot bé. És a dir, us podem fer un favor enverinat de donar-vos recursos, però no us preocupeu, teniu l'oportunitat de gastar-los al vostre torn, perquè això se comprova al final. Doncs bé, ja tenim com aniria evolucionant eh, els nostres torns i n'hi ha dos eh, moments en els que se pot desencadenar el final de la partida. Un d'ells és que tots els apòstols estiguin col·locats ja al seu lloc una vegada estan tots col·locats al seu lloc, passa com quan s'acaba un dels colors, que tu pots visitar-los, però no obtens cap favor, ni col·loques a ningú perquè ja estan tots col·locats, però sí que obtens la puntuació, els punts d'apòstol que es diuen de la carta, que són estos, els punts d'apòstol, que com veureu, les de Mananer i les d'any 33 eh, valen més, i les descartareu, o sigui, lo de les cartes, la, la comprovació de la seqüència i, el, i la suma d's punts sí que se continua fent. Però al començament de cada torn, com s'ha iniciat i ser final de partida, s'aniria movent la fitxa de Sanedrí. Si al arribar el teu torn perquè és al principi se mou fins així, s'ha acabat. S'ha acabat la partida i se'n desencanaria la puntuació final. Una altra manera de que això passe i passa immediatament és si tens col·locats tots els teus seguidors al Sant Sopar. Si ja s'han mogut tots al Sant Sopar, directament la fitxa passaria així i es desencadenaria eh, la puntació final que ara veurem. Anem a veure com és la puntació final. Primer mirarem les paràboles. Recordeu que hem anat puntuant els els punts immediats, igual que hem anat rebent les recompenses immediates, però ara comprovem el nombre que tenim. Doncs, en aquest cas, tinc 3 paràboles, obtindria 6 punts. Si tinguera 4, doncs 10. Per exemple, primer les paràboles. Us sumem i anem al sense par. Com es puntua això? Doncs depenent de qui estiguem a prop, puntuarem una cosa o una altra. Darrere de Jesús, que val 7 punts, ho posa ahir per a que te'n recordes, si estàs al costat, este jugador rep 7 punts, 6, 5, i si n'hagueres no així algú, 4. I el mateix així. 7, 6, 5 i 4. Així també està el recordatori, els que estan de blanc valen 6, és a dir, este 6 i este 5, este valdria 5 però no té a ningú eh, darrere, i este 4, que recordeu puntuar la gent que està al costat en el cantó. Este jugador rebria 4 punts. Qui estiga darrere de Judes rep menys 5, menys 4, menys 3, en aquest, en aquest cas. Aniríem sumant tots, que vos recomane que conforme puntueu Eh, un apòstol, doncs el tombeu o el lleveu i així anirem apòstol per apòstol eh, puntuant-los. Sumem els punts de, del Sant Sopar, miraríem eh, eh, les fitxes d'Ofrena, que són els colomets. Es, eh, les fitxes d'Ofrena les hem anat aconseguint cada vegada que enviem un seguidor així, o bé perquè Anar al, es la acción de anar al San Sopar o ser convidado. Tenemos un recordatorio de estas cosas en nuestro tablero personal. Cuando hacemos un favor, es el recordatorio de que obtenemos una ficha de en 33 y cuando anemos al San Sopar tenemos la opción inmediata de colocar, de agafar una ficha de frena. Es inmediata porque es una decisión que has de prender en ese momento porque bloquea un yok. del magatzem. I pot ser al principi vas més just, però conforme envies seguidors a les ubicacions eh, tens més lloc. No se pot prendre aquesta decisió a posteriori. Com he enviat un seguidor al Sancho Par en el torn anterior, agafa una fitxa de frena. No, l'agafes en aquest moment que s'envia. Doncs se sumarien, en aquest cas jo tinc quatre, perquè valen un puntet cadascuna, sumaria. I, per últim, la fitxa d'il·luminació que recordeu és la fitxa que ens permet obtindre un de les accions especials dels apòstols sense col·locar-lo, en comptes d'executar l'acció de jugar carta. Si la tenim, tindríem 5 punts. A més a més, en cas d'empat, eh, qui la tinga guanya. I si encara n'hi ha empat, doncs mira, eh, compartiu la victòria. Una altra cosa especial de la fitxa d'il·luminació és que en el moment que hem dit que se desencadena al final de la partida perquè hem col·locat a tots els apòstols, ja no es pot fer servir perquè es llevarien totes aquestes fitxes i, com, com dèiem, al principi de cada torn s'avançaria i no es pot fer servir. Si és perquè hem col·locat tots els seguidors al Sant Sopar, com arriba si es desencadena, doncs ja està, ja, ja hem arribat. Doncs bé, paràboles, Sant Sopar, fitxes d'ofrena, il·luminació i l'empat seria tota la puntuació de Jerusalem, a no Domini. Espero que os haya agradado, pero no será aneu, que si chugueo a dos, os conte un par de cosetes. Ahora vamos <totipos> a ver cómo chuga a dos chugadores, las diferencias principales. A la hora de preparar la partida, chugaremos en la parte del tauler que corresponde a uno, dos jugadors. Que así: uno, dos jugadors. els seguidors que tenim així, en aquest cas és que juguem, som el roig i el, el blau, tindrem, tindrem dos al desert, dos a la muntanya i dos al llac cadascun. La pila de cartes de Mané és la que té el simbolet de 1 2. La resta es descarten. Els apòstols és exactament igual, però el Sansopar té els seguidors amics és que faran servir en les dues accions especials que tenim en aquestes partides i es col·locarem segons la disposició que posa al el reglament, els altres dos colors que no fem servir. La pila de cartes de 33 i les paràboles, en aquest cas, només tenim les que valen 1 i 0, perquè tenim només dos jugadors. Per últim, així, en el Sanedrí, el que tenim és que hem afegit esta, la del seguidor amic, i les hem col·locat a l'atzar, aleatoriament, i la fitxa que sobra se n'ha anat a la caixa. Com veieu, ací hi ha un espai que no està, que són els favors, perquè ací no se fan favors. El nostre tauler personal és igual, però la pila de cartes, en aquest cas, abans jo estava jugant en la de color roig, però ara no. Ara o bé en esta o en esta. Escolliu, són iguals igual que les de color són iguals. Començarem en aquestes eh, cartes. I la carta de referència també n'hi ha una que explica aquestes dues accions especials. Determinarem qui comença i ajustarem els denaris i els punts de victòria inicials i podem començar. Anem a veure aquestes dues accions especials. Col·locar un seguidor amic o moure un seguidor amic. Quan aquestes accions se'ns apareguen, en les accions de seguidor de les nostres cartes, o les de a 33, el que fem és moure un seguidor amic, significa agafar un dels seguidors que estan en el sense sopar i moure-lo a un espai buit. Què passa? Quan se forma un conjunt ortogonal, no en diagonal, sumarem immediatament els punts de victòria del nombre de seguidors amics, en aquest cas 4. Això només per moure-lo. Val? I l'altra acció és col·locar un seguidor amic i és perquè podem anar aconseguint amics si quan fem les accions d'anar al sopar o ser convidat al sopar podem escollir anar a un lloc buit i pagar-ne el cost si anem o gratis si ens conviden o substituir el lloc on està un seguidor amic i aquest és es el que daríem com en la reserva. Així que, quan fem la de col·locar, agafaríem el que tenim que hem aconseguit abans i el col·locaríem. Si al col·locar-lo formem un grup, doncs sumem. Els grups se poden acabar fent molt nombrosos, així que són molts punts immediats que cobrem. Si quan eh, convidem O sea, si cuando anima al sopar o nos conviden al sopar, decidimos sustituir un amigo para agazarlo y tindrelo, y ni a una recompensa dais, y esa recompensa no obtiene. tampoc sabia quina era i si no, no passa res, no te perds molt <laughs> Val? i la resta quan se desencadena al final de la partida i la puntuació final és igual, així que el que heu de tenir en compte és que n'hi ha un poquet de preparació especial de la partida i que estan aquestes dues accions especials la de moure i la de eh, col·locar-lo des de la teua reserva que ens dona punts immediats. També n'hi ha una versió en solitari que jugaries contra Barrabàs, que té el seu propi eh, carter. I a més a més n'hi ha una versió que és una campanya en solitari. Però Isa crec que li la vaig a deixar a Pep a veure si s'anima. Doncs fins així el tutorial d'avui. Espero que us hagi agradat i us veiem al pròxim. Adeu, adeu!